Carrutxa està de festa. 4 dècades treballant per posar en valor el patrimoni etnològic i la cultura popular, fent recerca i recollint la història i la memòria. L'entitat va néixer el 1980 amb la voluntat de fer coses al carrer i ben aviat es van interessar per la recerca i la investigació dels fets populars del territori. La memòria, diuen, és el fil conductor de la seva tasca. Potser el fil conductor seria la memòria. Vam començar treballant sobre la festa, però també sobre la literatura popular, el cançoner, perquè vam enganxar encara una generació de persones que havien fet servir les cançons per acompanyar-se a la feina, per anar al tros, per anar a collir doncs, olives. Ens vam interessar per les llegendes, per les rondalles. Bé, i d'aquí, d'aquesta memòria, vam també començar a aprofundir en les vivències de la gent, no? En les experiències viscudes, i això ens ha portat a treballar temes com la Guerra Civil, com l'associacionisme cultural del primer terç del segle, com els bombardejos, etc. Ara bé, més enllà d'estudiar i investigar, Carrutxa també ha retornat a la ciutadania bona part de la feina feta. Les festes majors són fruit de la tasca d'estudi de l'entitat. Hem investigat perquè volíem portar a la pràctica coses. Hem mirat el passat perquè volíem construir present, i del present futur, evidentment. I en aquest sentit, vam començar plantejant la revitalització de determinades festes, i vam començar a col·laborar amb gent que volia participar en aquests processos. Penso que no és cap secret que hem estat col·laborant amb els grups festius, que hem ajudat a construir avui, el que avui doncs, és una mica són les festes majors de la ciutat i d'altres poblacions. No? Hem volgut que la nostra recerca fos útil, una mica el que en podríem dir recerca aplicada. Retorna a les persones d'allò que les persones ens ofereixen amb els seus coneixements. Per celebrar l'efemèride, Carrutxa fa una crida a la ciutadania a compartir experiències a través de vídeos. Esperen, però, que en els propers mesos puguin celebrar algun acte per commemorar l'aniversari com escau.